something to eat. Have a look in a lookery book. Shall we cook? Have a look in the book. Castanyada, la castanya s'ha aturat, la castanya s'ha aturat.
nens que no tinguin bon ball. I les nens també, us ensenyaré a ballar. Ens podríem dedicar al teatre, que bons actors que som. Seríem aquí tots junts. Però que donaran tres faltes o a puntes de quatre? Sí, qui és doncs? Ja està la disfressa, ja que la broma s'ha acabat. Sí. Sóc la bruixa de la música! Quina por! I què fas tu aquí? Aquests dies surto pels carrers a fer trucs de música. Mireu, comenceu a tocar la flauta. No en sabem! Tranquils, vosaltres comenceu a tocar, a bufar la flauta. Abans que tots, que entri les meves ajudantes. Hola, sóc la ajudant de les notes i em dic Carlo. Hola, jo em dic Maria i sóc la ajudanta de l'afinació. Hola, jo sóc la ajudanta i em dic Ida. Espectacle.